Santíssima Trinitat, Mare, Fill i Esperit Sant. Tres persones distintes i un sol Déu veritable. Juro abandonar la meva bandera fins a haver perdut la darrera gota de la meva sang. En defensa de la Sacra Cesària Catòlica Reial Majestat, el rei nostre senyor I del fidelíssim Principat de Catalunya. Ara!